Som l'Escola Universitària del Maresme, centre adscrit a la Universitat Pompeu Fabra. Som l'autèntic campus universitari del Maresme situat a la ciutat de Mataró, molt a prop de l'estació de ferrocarril. Formem part del Tecnocampus, que és un parc científic i de la innovació, on s'ubiquen nombroses empreses amb les quals, per primera vegada, la universitat i aquestes empreses anem de la mà intentant establir les competències necessàries que han d'assolir els nostres estudiants de cara a trobar feina un cop graduats. Des d'aquest centre us oferim dues carreres relacionades amb turisme. Tenim, per una banda, el grau de turisme i gestió de l'oci i, per una altra banda, la doble titulació d'ADE i turisme. El primer és un grau de 4 anys, la doble titulació es fa amb 5 anys. Hem obert el grau de turisme també a l'oci, perquè si bé el turisme és una forma d'oci, d'aquesta manera teniu un ampli ventall de possibilitats de trobar feina, no només amb hotels o agències de viatges, sinó també amb empreses d'organització d'esdeveniments, creació de congressos, etc. etc. La doble titulació, en definitiva, és graduar-se amb ADE especialitzat en el sector turístic. D'aquesta manera també el ventall de possibilitats, insisteixo, de trobar feina són molt àmplies. Li donem molta importància a les pràctiques. En el cas de turisme, per exemple, són 20 crèdits, estem parlant d'un mínim de 500 hores de pràctiques que s'han de desenvolupar amb dos tipus d'empreses diferents. D'aquesta manera trenquem aquella inèrcia que hi havia de que els estudiants sortien graduats sense cap mena d'experiència laboral. El que passava sempre quan un recient graduat anava a buscar feina és que el primer que li demanaven era si tenia experiència. Aquesta experiència no existia perquè tot el grau o tota la llicenciatura o diplomatura dels temps passats voltaven sobre els estudis. Nosaltres, en turisme, són 20 crèdits, 500 hores com a mínim, que donen una experiència laboral que, amb tot ho dit fins ara, assegura un alt nivell d'incorporació al mercat laboral, una vegada graduats, però també durant la carrera, el que us garanteix, en definitiva, trobar una feina del vostre gust i de qualitat, que permeti tenir alts nivells de qualitat de vida.